vostè m'ho repeteix en moltes ocasions, que la competència és de la Generalitat de Catalunya, i jo també, i diu que ho sé, i clar, que ho tinc present, però és que nosaltres tenim una escola municipal de titularitat de la ciutat. Per tant, podem fer gestos de cara a ser atractius perquè la Generalitat inverteixi el que ha d'invertir en aquest centre. I si era tan difícil d'aconseguir, potser no ho hauríem de plantejar des del punt de vista dels Next Generation. És que jo el que li vull dir és que jo entenc que hi ha unes limitacions i que la integració del desenvolupament de polítiques públiques entre diferents nivells de govern és complexa. Me'n faig un fart d'entendre-ho i d'intentar comprendre-ho i explicar-ho. El que li vull dir és que nosaltres tenim capacitat per negociar això. Crec que com a ciutat tenim capacitat per negociar una cosa com aquesta. Vostè ha sigut capaç de signar un conveni, vostè vull dir el seu equip de govern, de signar un conveni amb Adif a canvi de la urbanització d'una parcel·leta de terreny. Oi que li ha ofert alguna cosa a Adif perquè Adif li cobreixi la via en un moment determinat? Vostè ha pogut aportar coses a la negociació. El que nosaltres li demanem és que es faci aquest esforç. Jo no sé si nosaltres hem de cedir un terreny o posar a disposició, no cedir, posar a disposició de la Generalitat de Catalunya un terreny per construir el centre. No sé si nosaltres hem de ser els que financem part de la construcció d'aquest centre. Jo el que li demano és que crec que aquesta és una aposta que és engrescadora per tota la ciutat, crec que és innovadora, crec que faria un pas endavant en aquests pressupostos que moltes vegades són del gestionar el mentrestant, i crec que aquesta és una aposta que ens trobarà, i ens trobarà sempre al seu costat, igual que ens ha trobat quan hem hagut d'aprovar plans estratègics, ens ha trobat durant la pandèmia quan hi ha hagut situacions difícils. O sigui, nosaltres no estem a la grenya permanent. El que passa que necessitem veure gestos en aquesta línia. I ens agradaria veure'ls. És tan senzill com això. No és tant de que vostè ho ha de fer i si no ho fa... No va d'això. Va de veure gestos, perquè crec que nosaltres, com a ciutat, tenim capacitat per negociar davant de la Generalitat. A més, si no m'equivoco, des d'altres instàncies supramunicipals s'està treballant en aquesta línia, en convertir la ciutat en un espai, si no m'equivoco, de que sigui un focus per la formació professional. Jo li demano que ho veiem reflectit en uns pressupostos. Simplement és això. I sí, soc conscient de que hi ha dificultats en la gestió dels locals multinivell, però, ostres, crec que tenim una ciutat de 63.000 habitants amb una trajectòria espectacular en el tema de la formació professional que l'ha de fer valer. L'ha de fer valer davant del govern de la Generalitat o davant de qui sigui. I crec que nosaltres ho hem de poder veure en els pressupostos. Simplement això. Moltes gràcies. Granollers Primàries.